Eva Martínez, la substituta d'Héctor López Bofill a Junts per Altafulla, assumirà les regidories d'Ensenyament, Benestar Social, Salut i Gent Gran. Les tres últimes corresponen encara a Francesc Ferrer, mentre que la d'Ensenyament la porta Jaume Sánchez. D'aquesta manera, Martínez assumirà carteres molt similars a les que ja duia entre el 2011 i el 2016 com a regidora de Solidaritat Catalana per la Independència i de l'Eina amb governs compartits amb Alternativa Altafulla. La nova regidora de Junts tindrà una cartera més que les que duia López Bofill quan era membre del govern i només coincidirà amb aquest en una, la d'Ensenyament. La voluntat de l'equip de govern és que Martínez prengui possessió de cara al pròxim ple ordinari, malgrat que es reconeix que és un escenari força optimista. Abans, però, s'ha de fer efectiva la renúncia de López Bofill aquest divendres en un ple extraordinari. Un moviment que l'encara regidor de Junts justificava per facilitar l'entesa entre forces polítiques i rebaixar la crispació que hi ha al consistori. El mes de setembre, és a dir, des de...